El govern de Catalunya ha descobert aquests dies el Besòs. Quedava un xic amagat entre les canyes, però una expedició de l'ACA, molt experta i entrenada, hi ha arribat. Samuel Reyes, president de Catalunya fins que no comenci a ploure, ha assegurat que aquest curs descomunal, 17,7 quilòmetres, semblant a l'Amazones, serà el futur del proveïment a l'àrea metropolitana. Però qui és qui decideix com portar l'aigua i gestionar-la a Catalunya? Leo Messi? La famosa i arxianomenada Agència Catalana de l'Aigua, que pertany a la mateixa Generalitat, fa mostrejos, elabora informes i assessora les polítiques a les conques internes, que són totes les dels rius que neixen al país. La resta, al sud-oest, és controlada pròpiament per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Però una cosa és el control i l'altra la gestió. Com es porta l'aigua en alta fins als municipis i com es reparteix en baixa, dins dels municipis. Doncs sabeu que les empreses que aquí operen són en un 79% privades? Coneixeu que, no queda molt bé de dir-ho, però som talment la gran anomalia a Europa. En concret, 545 municipis dels 947 totals tenen gestió pública de l'aigua. Sembla molt, però hi ha una trampa. La majoria són viles petites, que representen tan sols un 21% de tots els habitants. Resultat, a Catalunya, el 21% de gent és abastida amb aigua pública, quan al món aquesta xifra és d'un 80% o d'un 90%. Les principals companyies de gestió privada que governa l'entramat són la famosa Agbar, Aigües de Barcelona, propietat en un 70% del grup multinacional francès Suez i en un 15% de la nostra Criteria Caixa, porta l'aigua a 36 municipis, els més poblats del país, i gestiona en alta 6 plantes de tractament d'aigua potable, 68 pous de captació, 83 dipòsits i 73 centrals de bombament. I Mina Aigües de Terrassa, que serveix 6 municipis del Vallès. A la gestió en alta, el referent és públic, però va estar un passet de ser privat amb un escàndol que va moure cel i terra. Es tracta d'Aigües Ter Llobregat, que cobreix les conques dels dos rius que du el seu nom i condueix aigua potable fins a 116 municipis d'un total de 10 comarques. També, a part, dirigeix 2 dessaladores, 3 plantes d'aigua potable i 2 distribuïdores. I tot això què vol dir? Doncs que si la gestió d'aigua és un negoci, poc es prima el medi ambient, ni els cabals mínims dels rius, ni es reparen canonades, ni es reparteix per tothom, ni es té en compte la salut, ni molt menys es planifica per reserves de futur. Sort que alguns ja foten canya, però torneu de nou a veure que en qüestions de la sequera, potser tot no és culpa nostra.